terra. Uau! Que xulo! Ni que estiguéssim a Anglaterra, saps? Jo estic gravant, Vol dir que et veuràs anant en bicicleta d'aquesta manera. És que no veig Torre Bonica. Ah, ara ho veig. Aquí hi ha un mirador. Aquesta pujada no me l'esperava. Aquí hi ha un mirador. No, és que tampoc tenia pensat vindre cap aquí, Això, Aquí. que paria les orelles. Ah, està bé. No? Sí. Doncs aquí, mira, allà hi ha un helicòpter. Però de vistes? Com veniu? De Matadepera. Ah, molt bé. Tan comú, mala cosa. He descobert el ciclisme. Clar, li faig cama i quan no puc més, motor. I amb aquesta bici que me la vaig comprar per passeig, i ens fotem per tot el trekking. Hi ha una treca a casa, una altra com la meva. I no la vol agafar. No, mira, que també sortiràs. Nada, es diu. Nala, vine aquí. Vinga, posa't a la foto. Hola. Vine, posa que ens farem una Vale, foto. seu. Nala. Ah, no. Ja, bueno, No ens coneix, ja que ara Sí. Aquí? Vale, seu. Vinga. Molt bé. molt bé. Apa. Molt bé. Vinga, que vagi bé. Per aquí hi havia algun lletrero que ho explicava. Sí, bueno, deu ser del bisbat això, Perquè forma part del monestir. Digue'm. Soc nou per aquí. Ui. Una ruta per córrer, que us veig amb la bicicleta. M'està... Jo sí que us aprofito. Dic... No, sí, però dius el nou. Nosaltres no. Venim de Matadepera, Ah, per però- córrer. Sí. Si Però sabeu clar. alguna ruta per fer algun esport per aquí, Guat hauria de ser millor. Sí, ara aquí baix. Vale. doncs moltíssimes gràcies. Vinga. Molt amables. Que vagi bé. Adéu. Bueno, el monestir el tenim aquí davant, Però aquest noi ha de fer tot això, no hauria d'haver anat cap avall? Sí, com està. Jo venia aquí a aquest bar. Anem a veure si podem seure al costat de les bicicletes. Bueno, ara hem arribat aquí a Sant Cugat. Bueno, si La tàpia és que jo vull pedalar, vols anar en bicicleta, Sí, però dius que tardarem 2 hores. 2 hores tardarem per arribar a Matadepera. Fan? Això sense parar-nos, A veure, quines opcions tenim? Només aquesta és aquí o podem agafar el tren més endavant? El tren s'ha d'agafar aquí. Llavors, clar, mentre que estem menjant això, si a Teleixem arribaríem a les 3 de la tarda. Tocades, 3:45 i les 4. Si vols fer-ho, podem fer-ho, però has d'avisar l'Isaac perquè doni el dinar al Pau i que dinin ells. Nosaltres avui tenim tot el dia de temps per fer-ho. I per això ens agafem uns calamars a la romana, He vist aquí que la gent s'està fotent unes patates braves. Bueno, ara sortim de Sant Cugat.
Ai, que no sé el que he demanat. Ai, Ui, cuidado. el proper anava amb motor parat? Ara hi haurà una pujadeta, però vull dir que anem plans. Bueno, escolta, para. A veure aquest cotxe. Vinga. Cuidado. Cuidado. Què? El riu Ripoll. Apa, fins a Sabadell. Aquí és per córrer. Ara que van recuperant el riu Ripoll i l'aigua més neta i tot això, Aquest pont ja no farem per l'arbre del pal de bici. Sí, però no veurà res. Doncs aquest pont el van treure i ara l'han fotut nou. I aquell allà baix igual, que l'han pintat també d'aquest color gris. Ah, sí, en vez de pintar vermell, aquí tindríem molts reclams, no? Ja, aquests d'aquí blancs són oms, que és això d'aquí. Que és el que va plantar el Pau. Això no són oms. Oi? Bueno. Doncs han de ser aquests. Però mira que grans estan els oms. Que xulo, eh? Sembla. No són bassals, això. L'aigua que baixa. Home, passa davant.
Molt bé. Bueno, ja som a la carretera. Sí. A veure si et fotràs baix. Han fet bé d'adaptar-me a casa. Quants leds tens? 2. I ara m'he posat el